parlar per la tele o no? Aquestes són l'Ona i l'Estel, dues germanes de 12 anys amb una ment de 6. Les dues bessones tenen una malformació genètica que els afecta el còrtex del cervell i que els provoca epilèpsia i retard mental. Hi ha dificultat per aprendre certes coses, no? Dificultat en els aprenentatges. Han hagut de passar de l'escola ordinària a Montserrat Montero. El tema de l'epilèpsia és de difícil control, és fàrmac resistent, cada dia, tres cops al dia, prenen medicació. El tema de l'epilèpsia i la medicació el que els hi provoca és que sempre van molt cansades. Llavors elles van a l'escola a la seva hora habitual i fan tot l'horari, però quan arriben a casa han de dormir una hora, sopen a quarts de set les set. A vegades ens costa arribar fins a les 9 per anar a tornar a dormir. Quan estan cansats no saben gestionar el cansament, no? Ni les seves emocions. No saben entendre què els hi passa ni què tenen. I moltes vegades el que és, doncs, és picar, estirar cabells, mossegar, cridar. No, passo. He guanyat! No! Has guanyat? Sí! I què fas quan guanyes? Molt bé. Molt bé, Estel. I a part, bueno, això, doncs que són molt inquietes, que a vegades hi ha agressivitat, dificultat per acceptar el no, no? Frustració, bueno, que cada vegada amb els nanos de la seva edat doncs hi ha més distància. Una! Què, la pots tirar o no? Com que no? Com que no? Mira tu bé, això. Ai! Quin número és? Ah, i què ha passat? En Josep Teixidor, el pare de les bessones, és xocolater i ha convertit la seva professió en una experiència per compartir amb joves i adults amb malalties com la de les seves filles. Des de l'entitat ISOM organitza tallers per fomentar la inclusió social i laboral d'aquest perfil de persones i també aportar-los una estona de lleure i distracció. A partir d'una situació personal, batalla contra una realitat general. Anem canviant de colors, ja pots passar un altre plàstic. Entres en el món de la discapacitat i coneixes associacions, veus les mancances que hi ha dins d'aquest món. I sobretot la mancança molt gran és amb nanos i adults, un cop han sortit de l'escola, que veus que hi ha nanos que no tenen feina, que alguns se'ls queden a casa, que no tenen la capacitat de poder triar la feina que fan, en el cas que tinguin feina. Hi ha nanos que els hi toca fer jardineria i potser no els agrada la jardineria, però no tenen cap més opció, no? Llavors la idea és intentar crear coses perquè hi hagi més sortides. I llavors, bueno, el seu pare, com que a ell li agrada, bueno, el tema de la xocolata, i li agrada, a part de la xocolata li agrada molt la cuina, i realment a casa el que cuina més és ell. Llavors elles també els hi agrada i sovint es posen a la cuina i fan pastissos o galetes o bombons, magdalenes, i elles cada vegada els hi agrada més ajudar i fer. Jo crec que s'ho han passat molt bé. Els hi hem plantejat com una activitat de lleure, de moment. Bueno, la xocolata en si ja és prou llaminera, no? És un producte que agrada molt a tothom treballar. És relativament fàcil. Han fet uns productes molt macos i de fet a la fira es va veure que es van vendre molt bé. I a vegades la gent ens diu, ostres, no, això no ho han fet ells, però tenim les fotos i bueno, a la fira ho vam anar passant, de com ells realment han fet tot el procés. I la idea de vendre és fer un producte de qualitat, tant pel producte com pel disseny. Jo crec que s'han vengut bàsicament perquè és bo i perquè estan ben fets. A més, té el valor afegit dels nanos que ho han fet, amb molta il·lusió, que s'ho han passat molt bé fent-ho. Avui hem fet uns bombons. A mi m'agrada que fer aquest taller, perquè jo he estudiat hosteleria i inclús m'agrada més la hosteleria. Primero que nunca lo había hecho y segundo que esto de los bombones me ha gustado y me gustaría hacerlo más a menudo. Jo fins ara sempre havia treballat a l'obrador, tancat i sense públic. Jo tenia dubtes al principi perquè pensava, bueno, això és complicat, però com que ho han fet amb molta il·lusió i els veus que disfruten, hi ha algun moment que es dispersen i així, no? Però en general ho han fet amb moltes ganes, molt concentrats, que no ha sigut gens difícil. Ho han fet tot molt bé i s'han portat molt bé. Ens hem trobat amb la situació que ens hem trobat i hem muntat l'associació gràcies a tenir-les a elles. Si no, doncs viuríem com la resta, d'esquenes al tema, sense conèixer res, sense saber que això existeix i clar, sense sentir tot el que hem sentit.
que hi ha emocions bones i n'hi ha que són molt dolentes. Has sentit por, hem patit, sentim ràbia, sentim el que vulguis i més. Però si no les tinguéssim, no ho hauríem viscut.